totes dues mans, alçades a la lluna, obrirem una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por i acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres, per pastura del foc, còsits i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les casoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres, per pastura del foc, el pot i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem, ni per l'or ni per ferro, ni per ceptres ni punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida, per armes i per escuts, a totes dues mans. Com dibuixarà l'inici de la història com una heura de joia entorn al nostre cos. I plourà i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons, que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona, i llavors creixerà l'arbre de l'alliberament.